en la qual el vent li va fer tota una mala passada i que no va poder, en definitiva, classificar-se, no va poder arribar en el grup capdavanter, perdent, repetim, en la jornada d'ahir, 7 minuts, 11 segons, i actualment es troba a la classificació general en 24ena posició, a 8 minuts, 41 segons de l'actual líder, el corredor Béjar, company del seu equip, Laudelino Cubino. Avui una jornada amb neu, amb pluja, amb fred, una jornada dantesca, encara que sembla que darrera hora ha tornat una mica el bon temps, encara que ho he de dir entre cometes, per allò de que en aquests moments a Brangui no està nevant, cosa que sí ha succeït aquest matí. I on, per exemple, el nostre company Jaume Aixalà, el nostre company tècnic, que ens assisteix en aquestes transmissions, ha tingut veritables problemes per la gran ventada que s'ha aixecat amb molta neu i aigua, que ha dificultat, al igual, tant per ell com per la resta de companys que estaven treballant el muntatge d'aquesta línia d'arribada. Dificultats absolutament per tothom, però que de mica en mica sembla que ha anat millorant la climatologia i ha fet que les diferències també, quan ha arribat la gran muntanya, es anessin de mica en mica, s'han anat produint. Aquest és l'equip CAS, que està tibant des del darrere el conjunt del Sean Kelly, està tibant des de darrere perquè se n'adonen justament dels problemes que pot suposar l'escapada d'un home important com és Álvaro Pino. Si bé la diferència és molta, 8 minuts 40 segons, quan torna a caure aigua, neu i aixecar-se una forta ventada sobre la línia d'arribada de l'estació de Brangillin, on arribaran els corredors participants dintre d'una estona. I atenció a una altra notícia important, a part d'aquesta escapada, allà ha passat el líder, Laudelino Cubino, Raimund Ditzen, segon a la classificació general d'aquesta Volta a Espanya, Ángel Arroyo, el desè en la classificació general. Aquí veiem en aquest moment, es troba Ángel Arroyo, el corredor de Reynolds, a 2 minuts 51 segons de Laudelino Cubino. Aquesta, doncs, és la situació de la cursa, i aquest, el guanyador de l'any passat, Lucho Herrera, que durant uns instants ha intentat anar a roda, encara que no ha aconseguit per massa estona, d'Álvaro Pino. Lucho Herrera en aquests moments es troba en el lloc número 70 de la classificació general, a 23 minuts 36 segons del líder, Laudelino Cubino. És molt aviat per dir si hi haurà un canvi de líder. És molt difícil vaticinar-ho, encara que sembla igualment impossible, perquè Álvaro Pino hauria d'aconseguir una renda importantíssima, ja que està a 8.41, recordem-ho, a 8.41 de Laudelino Cubino. Però quina demostració, després de la caiguda de Valladolid abans d'ahir, l'etapa que hi finalitzava a León, on es va veure absolutament apartat dels primers llocs de la classificació de l'etapa per culpa del fortíssim vent que va fer i no va tenir l'oportunitat d'entrar amb el tall bo en el qual hi havia els homes més importants. Això ha propiciat que en aquesta jornada aquest home està marxant ara mateix escapat en primera posició. El guanyador ara fa dos anys d'aquesta Volta a Espanya, Álvaro Pino, que està pedalant a un bon ritme, ja dirigint-se cap a l'ascensió d'aquest alt puntuable fora categoria o categoria especial com és el Port de Pajares. Quan arribi al seu cim restaran només 4 quilòmetres 800 metres fins a arribar a l'estació d'esquí de Brangillin, al puntuable de segona categoria on es troba instal·lada aquesta línia d'arribada. Però avui aquesta etapa també s'ha convertit en un autèntic calvari per un altre corredor, pel corredor d'equip Caixa Rural Orbea, Marino Lejarreta, sisè la classificació general a només 2 minuts 14 segons de Laudelino Cubino, i que avui ha patit una enganxada amb un altre corredor en aquesta prova. Aquesta és la diferència, 1 minut 3 segons entre Álvaro Pino i aquest grup principal. Aquí no va pas tot el grup, aquí va un grup de corredors selectes en el qual no es troba el corredor Marino Lejarreta, que li fa molt mal al seu canell, canell esquerre del corredor Lejarreta, que després d'haver caigut es troba en una difícil situació, pràcticament sense poder recolzar el seu braç esquerre sobre el manillar de la seva bicicleta, el que li impedeix rendir normalment el gran corredor de Berri, a Marino Lejarreta. L'any passat
per exemple, les tres grans voltes, Volta a Espanya, Giro d'Itàlia i Tour de França, on sempre va fer bon paper. I atenció a Álvaro Pino, que és atès en aquests moments pel metge de la Volta a Espanya. Es tracta aquí del corredor Lucho Herrera, és atès, dèiem, pel doctor de la Volta a Espanya. Sembla que tenia algun problema en l'ull esquerre i allà l'ha tractat a peu de cotxe al metge de la Ronda Espanyola. Aquest és un grup escollit que va en persecució del corredor fugat, Álvaro Pino. Aquí en aquest grup s'hi troba Raimund Dietzen, segon a la general, Sean Kelly, tercer. Aquesta classificació general ens manca per comprovar si es troba Joaquim Mujica també en aquestes primeres posicions. Joaquim Mujica seria únic i exclusivament el quart classificat en la general. En aquest moment seria el cap de files, que pràcticament només hi restaria ja a l'equip del Caixa Rural Orbea, després de la davallada que farà avui en aquesta classificació Marina Jarreta. Efectivament ens confirmen que Joaquim Mujica es troba en aquest grup. Allà està l'Àngel Arroyo. Aquest és el grup perseguidor. A darrere hem vist Fabio Parra, momentàriament el corredor de l'equip Kelma. I allà està també el Joaquim Mujica, efectivament, amb el dorsal número 22. Aquí està en el seu esforç el corredor de l'equip BH, Álvaro Pino, en la seva ascensió, amb un ritme vivíssim. Al seu darrere, el grup d'escollit, Álvaro Pino, llàstima de la jornada d'ahir, però justament potser per la jornada d'ahir, avui el que ha intentat és provar-se i sortir amb aquesta força que ho ha fet el corredor de Fuente Areas, el corredor gallec Álvaro Pino, a 8 minuts 40 segons del primer lloc de la classificació general, encapçalada pel seu company Laudelino Cubino. Però anem a fer una mica d'història, sobretot com s'ha produït aquest salt, quan s'ha produït a càrrec del corredor gallec Álvaro Pino. Carles Andrés. Sí, pel coll de Cobertòria, situat en el quilòmetre 137, Pino estava ja a 15 segons dels que en aquell moment eren líders de carrera, en Jaramillo i Rosa del Rialcao Postobón. Després, per la meta volant de Poda Heleno, Pino ja ha passat en primera posició a 55 segons Lucho Herrera del Café Colòmbia i a 1 minut 8 segons a Lidio Cisabas, donant temps a un grup de bastants corredors. En aquest moment, com ja ha sortit per imatge, Pino està a més d'un minut del segon classificat Lucho Herrera. De moment el dia es va tancant a l'estació de Brandín, comença a nevar, aigua, neu, ja en aquest moment molt de vent, ja pràcticament ara només és neu, la que cau sobre aquesta estació de Brandín, cosa que sembla encara estranya tot veient aquestes imatges d'un Álvaro Pino, que haurà d'agafar immediatament l'anorac, haurà d'agafar l'impermeable, haurà de resguardar de la pluja del mal temps que dintre d'uns instants trobarà el corredor gallec en la seva ascensió. L'ascensió en principi que està realitzant cap a l'alt de Pajares, fort de muntanya de categoria especial, quilòmetre 174 d'aquesta cursa. Cap allà es dirigeix el corredor de l'equip BH, l'equip de Javier Vínguez, que té en les seves files el líder, l'home que marxa al capdavant de la classificació general. Recordem que el propi Pino ja ho havia provat en el decurs d'aquesta etapa després d'haver transitat per la collada d'Aralla en el quilòmetre 47, on hi havia en aquests instants dos corredors escapats. Es tractava de Martínez Oliver del Kelme i de Jean-Claude Bagot de l'equip Fagor, que havien saltat en el quilòmetre 13 i que han tingut en el quilòmetre 36 abans d'iniciar l'escalada al coll d'Aralla una màxima diferència d'un minut i 46 segons. Justament en el quilòmetre 43 han succeït els problemes que esmentàvem anteriorment amb Marino Lejarreta, pràcticament mig equip l'ha d'esperar intentant retornar a la disciplina del gran grup al corredor Marino Lejarreta, que té uns problemes extraordinaris en aquesta jornada d'avui. Aquí està el corredor, i ara anem a veure què diu a l'acompanyant, el seu ajudant, el ajudant del director tècnic. En este caso,
con sus dictados. Bueno, no te puedo decir exactamente si han hablado algo entre ellos, pero yo creo que habrá sido cosa de Mínguez. Estas son las palabras de Gaby. Intervenía el director técnico de la carrera para que nos apartáramos. Gabino, ¿cuáles son las instrucciones de aquí hasta el final para Álvaro Pino? Pues no, concretamente yo ya te digo que no, eso depende del director, ¿no? Yo creo que este pues tirará hasta donde pueda, hacerles trabajar a los otros equipos de atrás y no sé, nada más. Aquí está la opinión del Gabino, que és l'ajudant de Javier Mínguez, el director esportiu de l'equip BH. Quan sembla es va disgregant també des de darrere el grup perseguidor. Es disgrega el grup perseguidor. Allà està, saltant el dorsal Ángel Ocaña, dorsal 126, acompanyat a Henry Cárdenas del Café de Colòmbia. Ángel Ocaña, que ja ho ha provat en una altra ocasió en l'arribada a Béjar d'aquesta volta a Espanya, encara que hi havia un home per endavant amb molta diferència, amb l'escapada més llarga que fins ara s'ha protagonitzat en aquesta volta ciclista a Espanya. Concretament es tractava dels homes de l'equip Segur, els que marxaven en aquella ocasió destacats, amb Francesc Navarro, José, que va aconseguir la victòria destacadíssim, amb permís, això sí, del gran grup, que veia que no era un home gens perillós, perquè marxava a molta distància dels primers llocs de la general i no constituïa cap mena de perill. Està nevant, està plovent a l'estació de Brangellín. De moment encara no han tornat a retrobar-se amb l'autèntic mal temps que a hores d'ara està afectant a la línia d'arribada als corredors que ara estan transitant cap al port de Pajares, quan Henry Cárdenas pràcticament és a punt de ser caçat pel grup encapçalat pels corredors de l'equip CAS. Allà estan tibant els homes del CAS i a la banda esquerra Fabio Parra, el corredor de Kelme, l'home que és cap de files del conjunt alacantí, que també està donant la cara de valent en l'actual edició de la Volta a Espanya. Per davant un Álvaro Pino que ha mogut la carrera, ha sortit justament, com explicava Gabino, el nostre company des de la motocicleta de televisió, que el que buscava justament era que es mogués des de darrere la cursa i cansar d'alguna manera els homes de CAS, tot esperant que l'Audolino Cubino, especialista en muntanya, pogués donar un altre cop, no el definitiu, però sí un cop important sobre aquest minut 26 segons que té ara mateix sobre Kelly i un minut 22 segons sobre Raymond Dixon. Aquí està Ocaña, pedalant de valent el corredor de l'equip Saor, que marxa en persecució de l'escapat. Marxa en persecució d'Álvaro Pino, que és cap de cursa en aquest moment a l'ascensió al port de Pajares. Hem de recordar que en la collada d'Aralla, quan hi havia dos homes escapats, Martínez Oliver, Kelme i Jean-Claude Pagot, el tercer ha estat Henry Cárdenas de Café de Colòmbia, el quart Rubén Gorospe, el cinquè Álvaro Pino i en sisena posició Roncancio, el corredor de l'equip Kelme, Roncancio, el que ha aconseguit transitar en sisena posició. En el quilòmetre 53 l'Álvaro Pino ha enllaçat amb els escapats Juan Martínez Oliver i Jean-Claude Pagot, ha acompanyat el corredor de Reynolds José Enrique Carrera. La màxima diferència que han tingut tots quatre ha estat aproximadament d'uns 35 segons. Per provar-ho més tard, José Enrique Carrera marxant solitari, encara que novament Martínez Oliver tindria l'oportunitat d'agafar-lo, transitar una estona més junts, 4 minuts 25 segons entre Carrera i Martínez Oliver i el gran grup, per a continuació ja en el port de la Ventana, en el quilòmetre 87 d'aquesta etapa, José Enrique Carrera en el descens deixa definitivament el seu acompanyant de viatge, Martínez Oliver, absolutament enrere i marxant de mica en mica, aconseguint una diferència màxima de 4 minuts i 50 segons, encara que de poc li servirien al corredor de León,
representant de l'equip Reynolds perquè havia de reaccionar, com així ho ha fet el gran grup. Ángel Ocaña, l'home que ha saltat del grup perseguidor, ha aconseguit un avantatge de 18 segons sobre aquest grup que veiem encapçalat per Finn Kelly. Kelly i els homes del cas. Aquest era Eric Caritu, un corredor que ha fet bons papers. Està Suso Blanco Villar, el que hem vist en aquestes imatges, Anselmo Fuerte i Raimund Ditzen, com dèiem. Allà està també el corredor Joaquim Mújica, Ángel Arroyo Lanchas, el líder, l'Audelino Cubino, al seu costat. Al seu costat tenia el corredor Arroyo i a Federico Echave. També es troba Robert Miller, que ha tingut problemes en aquesta etapa d'avui. Robert Miller, que igualment s'ha vist involucrat. Allà està pujant els homes de l'equip Teca, fent costat a Mariano Sánchez, el seu líder d'aquest equip santaterí, Raimund Ditzen, que actualment és el segon a la classificació general. Aquest és l'home que està obrint en aquests moments la cursa. Es tracta del gallec Álvaro Pino, un home que sortia amb moltes possibilitats de guanyar aquesta edició de la Volta a Espanya, però que hi van quedar una mica en entredit després de l'etapa que va finalitzar a León, amb mal temps i sobretot amb molt de vent que van propiciar que Álvaro Pino arribés en un segon grup, ja lluny dels homes més forts de la cursa, en el qual sí havia pogut entrar, per exemple, el seu company actual líder en la classificació general, l'Audelino Cubino. Pino, recordem-ho, ahir perdia 7 minuts, 11 segons, el que el situa en el lloc 24 de la general, a 8 minuts, 41 segons. Carles Andrés, noves referències? Sí, la diferència entre Pino i l'escapat Ángel Ocaña és de 41 segons. Ha baixat una mica, però s'ha de tindre en compte que Pino està atacant ara les rampes més fortes del port. Atenció, doncs, Ángel Ocaña està perseguint el corredor Álvaro Pino. Ángel Ocaña, el corredor de l'equip Saoro, torna a intentar. És un home lluny a la classificació general d'aquesta volta ciclista d'Espanya dels primers llocs i que no pot tenir una influència decisiva. Ja ha sortit, aviam si entre aquesta batalla que es pot originar a la part del darrere pot haver-hi el guany d'un home modest com és el corredor granadí de l'equip d'or, que recordem l'any passat meditava en les files del conjunt Reynolds. Amb aquesta panoràmica hem vist una mica la diferència entre l'Àngel Ocaña i el grup perseguidor, en el qual hi van les principals figures d'aquesta volta a Espanya, cobrint la vuitena etapa, León, a estació de Brany i Llinda, 176 quilòmetres. Està escalant Álvaro Pino, quan una gota ja ha començat a caure, perquè ho podem veure sobre l'objectiu de la nostra càmera instal·lada en aquesta motocicleta, seguint el corredor de Ponte Arias. Álvaro Pino valent, malgrat l'ensopegada que va patir a l'entrada a línia de meta el dissabte passat, recordem-ho, a la localitat de Valladolid, a la capital del Pisuerga, on es va veure involucrat en una caiguda en la qual ell precisament no es va pas importar la pitjor part. Recordem que un corredor italià que evoluciona favorablement a Valladolid va tenir fractura de crani i que segurament ja demà serà traslladat al seu país. Atenció, que Ángel Ocaña pràcticament se li ha acabat la força, cada cop li queda menys. Aquesta és la distància, l'està ja pràcticament rodant el grup de favorits. Cafio da Silva ja plenament recuperat després de l'etapa de muntanya que es va viure la segona a Santa Cruz de Tenerife. És qui està portant amb cadireta d'or, en aquest cas el seu cap de files, l'irlandès Sean Kelly, que veuen com puja en segona posició per darrere del corredor portuguès de l'equip CAS. Immediatament després de Sean Kelly es troba el francès Eric Caritu, tot un equip internacional, aquest CAS, que està ara mateix amb un home com de Silva portuguès, Kelly irlandès o Eric Caritu francès en els primers llocs de la classificació d'aquesta etapa d'avui, intentant perseguir els homes que han marxat de la disciplina d'aquest grup de favorits. Alguns ja denoten la cara de patiment d'aquesta etapa francament dura, pujant aquest port de Pajares en unes rampes duríssimes, encara que la carretera
té un asfalt extraordinari, molt bo, el que sempre has agraït, i en aquest moment ja es dona el propi corredor de l'equip Saor, Ángel Ocaña. I atenció, perquè a l'arribada del gran grup a les rampes més importants, la diferència novament ha crescut. Un minut cinc segons separa Álvaro Pino d'aquest grup principal. Un minut set segons, abans hi hem tingut un minut 30 segons de diferència. Ara la diferència s'ha escurçat una miqueta més la diferència que hi ha entre Álvaro Pino i el grup que podem anomenar com a perseguidor. No els molesta pas massa de moment la marxa d'Álvaro Pino, perquè en els quilòmetres que resten serà molt difícil que pugui millorar moltíssim la seva classificació i per tant restar minuts als importants d'aquesta Volta a Espanya, on avui pràcticament quedarà descartat, recordem-ho, el corredor de Berri, Marino Lejarreta, sisè la classificació general a 2 minuts 14 segons del líder Alberino Cubino, i que per culpa d'una caiguda que pràcticament li ha deixat mig trencada la mà esquerra, està corrent amb sedant per no sentir tant el dolor sobre aquesta zona del seu cos, i per tant a intentar finalitzar aquesta etapa d'avui amb els corredors del seu equip que intenten anar recuperant diferències, encara que aquestes són ostensibles a hores d'ara, quedant molt per darrere el corredor Paz Marino Lejarreta, que pràcticament dirà adeu no solament a les seves possibilitats, sinó inclús a continuar en aquesta prova. Mala sort de Marino en aquesta nova edició de la Volta Ciclista a Espanya. Veiem si els veurem si demà és capaç el corredor de tornar a prendre la sortida en una etapa contrarrellotge individual, encara que és un esforç molt concret. Això potser beneficiaria la recuperació i per tant intentaria com a mínim disputar, si no és res important, tota la seva mà esquerra, l'etapa de demà, la novena d'aquesta Volta a Espanya 1988, que està resultant competidíssima des del primer dia. Competidíssima des del primer dia. Hem de recordar que Ettore Pastorelli, el primer líder que va tenir aquesta Volta Ciclista a Espanya, avui ni tant se val, ha sortit de León perquè va arribar ahir fora de control. No solament ell, sinó altres 16 corredors varen quedar fora de control en l'etapa trencada absolutament per culpa del vent i que va protagonitzar els homes més forts, els més importants d'aquesta Volta a Espanya, encara que ja es va fer una selecció en la qual homes com el propi Lucho Herrera, que quedava despenjat en l'etapa d'ahir, ara mateix ja es troba a 23 minuts 36 segons, arribava ahir a 14:52, gairebé 15 minuts més tard que el guanyador de l'etapa, Matthew Herman, que està sumant triomfs darrere triomfs pel seu equip, el Caixa Rural Orbea, encara que avui no apareix Matthew Herman. És una etapa de muntanya i Herman està patint i ho està fent al costat del seu cap de files Marino Lejarreta. Però el cap de files a partir d'ara del seu equip, el Caixa Rural, no serà altre que Joaquim Mújica. El Reynolds, de moment, només té una resposta a càrrec del veterà corredor Ángel Arroyo Lanchas, que es troba en el lloc número 10 de la general a 2 minuts 40 segons de l'Audelino Cubino. Mentre anem veient com està pujant el gran grup perseguidor d'Álvaro Pino, el que veiem fa uns instants en les seves imatges, en la seva ascensió, llarga ascensió cap a aquest port de categoria especial, a aquest port de Pajares, que es troba situat en el quilòmetre 174, pràcticament 173-600 d'aquesta etapa d'avui. Només a 4 quilòmetres 800 metres de la línia d'arribada, on s'exigeix una lleu curtíssima escalada fins a l'estació de Brañiguin, on de ben lloc sembla que torna a tranquil·litzar-se la força dels elements. Ara mateix llueix un tímid sol, encara que plovisqueja sobre aquesta zona, però veiem com la boira de mica en mica va caient sobre les muntanyes que tenim davant mateix. Robert Miller està en aquests primers llocs i atenció, atenció a la sortida d'aquest corredor. Atenció, que ataquen els corredors colombians
atacan los corredores colombianos y es Pedro Saúl Morales, Darriel Cao Postobón, intenta la surtida, la buena ya está, intentando conseguir metros, aprovechan la dureza de las rampas, para seguir, que es toma, para seguir al corredor de la equipe A, Álvaro Pino. La diferència entre Álvaro Pino i el pilot és aproximadament en aquests moments d'un minut i 25 segons. En aquests moments veiem com Álvaro Pino creua sobre la línia de 10 km meta. Sembla que el seu cop de pedal és ara més fluid que en altres moments. Aquí veiem un primer pla d'Álvaro Pino. En aquests moments veiem a Pedro Saúl Morales, l'home que ha saltat del grup. El seu cop de pedal no és tan fluid com el d'Álvaro Pino. Álvaro Pino probablement ara trobarà un descens important que li servirà per relaxar-se i en aquest moment ell podrà descansar per atacar les últimes rampes de Branillín, on en el alt de Branillín es troba situada la línia d'arribada. En aquests moments el temps aquí s'està estabilitzant molt, ja no plou, en aquests moments no plou gens ja. Aquí veiem a Pedro Saúl Morales, que està acabant de pujar a aquest port de Pajares, que sembla ser que el coronarà en segona posició. Aviam. Pedro Saúl Morales, en el lloc número 93 de la classificació general d'aquesta volta a Espanya, a mitja hora de l'Adolino Cubino, 29 minuts 22 segons. I aquí està l'escalada, aquí està la neu, la força dels elements que de mica en mica tornen a perjudicar els corredors participants en aquesta edició d'enguany de la Volta a Espanya, quan en aquest moment s'acaba de passar bé de ben nou per sota de la pancarta dels 10 quilòmetres línia d'arribada, l'home que ha saltat a grup de favorit, Pedro Saúl Morales. Aquesta és la distància que treu, aproximadament uns 400 metres sobre el grup de favorit. Però atenció que Pedro Saúl Morales està lluny, està a 29 minuts 22 segons, no preocupa ni a Dice, ni a Kelly, ni a Mujica, ni Fuerte, ni a Blanco Villar, ni de Robert Miller, que estan treballant en aquest grup per anar reduint mica en mica la diferència amb un Álvaro Pino que vol arribar fins allà on sigui possible. Com ens explicava el segon de Javier Mínguez Gavino en aquesta la seva escalada ja cap al port de Pajares, categoria especial, i més endavant cap a l'alt de Branillín, segona categoria, on es troba instal·lada la línia d'arribada, sobre la seva bicicleta, movent-la de banda a banda, dempeus sobre els pedals. Aquí està el corredor de Ponte Areas, el gallec que va ser capaç de transformar-se amb el seu mallot groc, amb la força que dona portar-lo sobre les espatlles, guanyant la Volta Ciclista a Espanya amb una contrarrellotge individual extraordinària que va disputar, guanyant a homes que teòricament són més especialistes en aquesta modalitat contra el cronòmetre, Álvaro Pino. Amb el seu esforç, amb el seu pedalar insistent sobre el quadre de la seva bicicleta, mirant cap endavant sense en cap moment girar el cap per veure quina és la diferència. Ell sap que és ostensible, que encara es pot aguantar, que té confiança en les seves forces, i això és el que en definitiva està demostrant el corredor del BH, Álvaro Pino. Llàstima en l'etapa d'ahir, potser, però si no arriba a ser per l'etapa d'ahir, no hagués tingut l'oportunitat de saltar de la forma com ha pogut fer en aquesta jornada. Recordem-ho, que ahir va perdre un temps importantíssim i avui el que ha de fer és intentar treballar per l'Adolino Cubino, produint un desgast en tot aquest grup, en el grup perseguidor, encapçalat sempre pels corredors de l'equip del CAS que estan treballant. Eric Caritu, a Casi da Silva, a Casi da Silva, Eric Caritu, pel seu cap de files, Sean Kelly. Kelly, i aquí està Lucho Herrera, que avui no ha perdut terreny en respecte al favorit. Si bé a la general està molt lluny, a 23 minuts 36 segons de l'Adolino Cubino, estàvem justament en el seu terreny. Aquest és Martin Early, el corredor irlandès, la mateixa nacionalitat de Sean Kelly. Martin Early, que treballa també en aquest grup, al costat dels seus homes important. També veiem a Mariano Sánchez, dorsal número 70. Aquí està el colombià. Al seu davant porta justament a Mariano Sánchez, un home que l'any passat en les files de l'equip d'Armilón durant una bona part de la Volta a Espanya, al començament sense que arribéssim a l'alta muntanya,
anava com a primer classificat d'aquesta classificació del Gran Premi de la Muntanya. No puja malament en el corredor Mariano Sánchez, però l'any passat amb els colombians en millor forma que no pas la que estan denotant en aquesta edició, va anar veient mica en mica com una per aquí i l'altra per allà li anaven restant punts, i definitivament va haver d'abandonar la lluita per la classificació del Gran Premi de la Muntanya. Hem vist també en aquesta panoràmica a Ángel Arroyo Lanchas, mentre aquí està la nostra motocicleta número 1, amb l'home que marxa destacat per davant, sense majors problemes, de moment Álvaro Pino, i no es veu apretat pel grup perseguidor en el qual hi ha tots els favorits, excepció feta, recordem-ho, de Marina Lejarreta, que per culpa d'una caiguda està patint moltíssim per intentar finalitzar aquesta vuitena etapa, avui dilluns, dia 2 de maig, de 176 quilòmetres entre León i l'estació de Brandiguin, al Principat d'Astúries. Aquest és el temps que portem de carrera. 4 minuts, 4 hores, 56 minuts, 53 segons. Ens apropem a les 5 hores sobre la bicicleta amb una jornada en la qual s'ha transitat per la collada d'Aralla de segona categoria, per l'alt Port de Ventana de segona categoria, per la collada de Cobertoria de primera categoria, i ara ja cap al Port de Pajares, categoria especial, per arribar a un de segona categoria, l'alt de l'estació d'esquí de Brandiguin, i un home destacat. El que poden veure en les seves imatges, el corredor Álvaro Pino, amb una confiança i una força increïbles sobre la seva bicicleta, treballant de valent, rebent instruccions en aquesta pujada i també d'alguna forma intentant guarir-lo una miqueta del vent. Aquests instants són importantíssims. Allà està aprofitant un moment en el qual s'estan donant instruccions, es posa a parlar el corredor sempre si és possible a la banda en la qual més pot posar el vent, i d'aquesta manera intentar que no li arribi tant a la força del Déu Eolo, que d'alguna forma li podria arribar a perjudicar una mica més. I aquests segons són bons perquè el corredor descansa d'una forma ostensible al veure's parapetat gràcies a la presència del cotxe del seu equip. Ha intentat l'equip del cas, com sempre, controlant per davant. També abans hem vist com el corredor del Rialcao, Postobón, Pedro Saúl Morales, intentava marxar d'aquest grup perseguidor. I atenció, que resten ja aproximadament uns 8 quilòmetres per arribar sobre aquesta línia d'arribada de l'alt de l'estació d'esquí de Brandiguin, segona categoria, on el temps una mica més estabilitzat, com ens deia el nostre company Carles Andrés, però absolutament cobert el cel amb uns núvols que poden fer descarregar qualsevol tempesta de neu, com fins ara s'ha vingut produint al llarg del matí. Mariano Sánchez ha passat al primer lloc. En aquests moments està treballant el corredor de l'equip Teca, intentant González Linares, el director esportiu de l'equip Teca, amb el seu cotxe, el qual hem pogut veure un moment per la banda esquerra acostar-se als seus homes per donar les instruccions definitives, que ara aquests quilòmetres ja finals decisius que resten per endavant en aquesta preciosa vuitena etapa de la Volta a Espanya. Vegin aquí a la gran quantitat de públic que hi ha en aquesta ascensió cap al Port de Pajares. Álvaro Pino canviant el ritme en aquesta curva, pujant momentàniament sobre els pedals de la seva bicicleta. El Sanz ara ha canviat, ha buscat una marxa més còmoda, encara que està movent molt bé les seves cames, que li van responent malgrat la caiguda que va patir en l'etapa que va finalitzar a Valladolid. Aquest és el pedalà del gallec, aquest és Álvaro Pino, amb les seves mans en una posició còmoda damunt del manillar. D'aquesta manera li permet descansar bé, i aquest és Pedro Saúl Morales, segon classificat en aquest moment, que ha pogut saltar del grup perseguidor, i aquesta és la referència entre ell i el grup perseguidor. Aquesta és una escassa diferència la que hi ha entre Pedro Saúl Morales i el grup perseguidor, encapçalat ara mateix
els corredors de l'equip Teca que intenten tibar cap endavant. El seu cap de fila és Raymond Dipsen, compartint una mica el treball amb l'equip CAS, que fins ara havia portat única i exclusivament el pes en aquesta possible caça que intenten organitzar des de darrere cap a l'home fugat, cap a Álvaro Pino, després que també Pedro Saúl Morales saltés, fugís de la disciplina d'aquest grup perseguidor. Grup perseguidor amb respecte a Pedro Saúl Morales és de 12 segons i la diferència entre Álvaro Pino i el grup perseguidor és de 1 minut i 26 segons. Cal dir que Pedro Saúl Morales és un home que no inquieta gens a la general, ja que es troba situat en el lloc 93 a 29 minuts i 22 segons del líder. Aquí està el corredor, Álvaro Pino, el seu pedalany en aquesta posició còmoda que adoptava amb les seves mans sobre el manillar, sobre la part horitzontal del mateix, que li permet anar recuperant mica en mica les seves forces, que les necessitarà, com és lògic, en aquestes rampes que encara li resten per les últimes, afrontar l'última part, l'estació d'esquí de Brañiguín. Segona categoria, segona categoria, i nosaltres estem en una excel·lent posició per tal de veure l'arribada en els darrers quilòmetres, que vostès podran seguir també íntegrament en directe per aquestes imatges que a través del segon canal els oferim. Amb una posició molt més descansada, en el segon lloc es troba Pedro Saúl Morales, el corredor de Rialcao Postobón, que ha saltat el gran grup i que pràcticament abandona de forma immediata les seves possibilitats de marxar endavant en solitari. Allà està, sent superat pel gran grup i concretament amb els homes del Fagor, que són els que estan tibant. Reacciona el Fagor amb Robert Miller, que es troba justament aprofitant el treball del seu home en aquest grup, i Pedro Saúl Morales, que intenta aguantar el ritme ara d'aquest grup perseguidor per la banda esquerra de les seves imatges, encara que s'està retorçant sobre el quadre de la seva bicicleta, i a la banda dreta poden veure amb aquest mallot groc l'actual líder. Allà està l'Adriano Comino, al seu costat amb aquest mallot blanc, l'irlandès del cas Sean Kelly, i aquest és l'home que li està fent de moment la feina, Eddie Shepherd, el corredor belga del Fagor. Eddie Shepherd està portant en aquests moments Robert Miller cap amunt, reaccionant Shepherd, col·laborant en aquesta búsqueda del primer, en aquests moments Álvaro Pino, al front de la cursa en aquesta vuitena etapa. De mica en mica es van perdent unitats en aquest grup de favorits, cada cop és més escollit. Aquest grup de favorits es quedava mirant cap enrere Ángel Arroyo Lanchas, que va per la part pràcticament del darrere també d'aquest grup. Anselmo Fuerte s'obre per la banda dreta. Aquest és Anselmo Fuerte, el corredor de l'equip BH, que està molt a prop de l'Audrino Comino. Fabio Parra, corredor de Kelma, treballant, que es troba bé després de la seva preparació que ha dut a terme aquestes jornades abans d'arribar a la Volta Ciclista Espanya, al seu país, a Colòmbia. De moment reacciona i pot aguantar el ritme que manté el grup perseguidor d'aquest home, d'Álvaro Pino. Una mica potser li comencen a flaquejar les forces, algun moviment sobre el manillar, ara s'estima més posar-se dret. Allà està treballant, movent la bicicleta de banda a banda, al seu costat, al seu ajudant, per tal, l'ajudant de Javier Mínguez, per tal de donar-li noves instruccions i animar-lo, sobretot el que necessita en aquest moment és ànima aquest home, que està patint, com poden veure en aquesta imatge agafada per davant mateix, reflectint la seva cara, tot el rostre de patiment, del qual més fidel reflexa aquestes imatges que vostès han pogut veure d'un Álvaro Pino en plena ascensió en una etapa en la qual, afortunadament, cap a aquesta part final els elements s'han tranquil·litzat, perquè avui sortíem amb moltíssim fred de León, amb vent, més tard amb molta pluja, moltíssima pluja pràcticament des de la sortida. Afortunadament aquesta anà parant, i quan arribàvem ja al primer alt puntuable de la jornada, la collada d'Aralla en el quilòmetre 47, a la vorera de la carretera, hi havia una gran quantitat, una bona quantitat de neu, la mateixa que podem presenciar les muntanyes que es troben aquí al voltant de l'estació d'esquí de Brañiguín, al Principat d'Astúries. Afortunadament, però,
Les primeres notícies no s'han confirmat que trobaríem neu tant a dalt del Pajares com aquesta estació de Brangins després de les primeres hores del matí, amb les dificultats que, com hem esmentat, han tingut els nostres tècnics per muntar tota aquesta ratlla d'arribada a través de la qual poden vostès veure aquestes imatges gràcies al treball efectuat en unes condicions difícils. Tenen la possibilitat de presenciar aquestes imatges i els corredors de gaudir una mica més de bon temps, encara que la temperatura és certament baixa. Hem vist com els afeccionats no paren d'animar, fins i tot amb una bocina, aquest autèntic cowboy al costat d'Álvaro Pino, amb una bandera asturiana, el que l'està animant en aquesta escalada. Els afeccionats al costat del corredor gallec, premiant el seu esforç. Allà veu com l'estan seguint. Està realitzant un esforç extraordinari el corredor de l'equip BH, Álvaro Pino, despenjat en la jornada d'ahir i a 8 minuts 41 segons del primer lloc de la classificació general, encapçalada pel seu company d'equip, Laudelino Comino. Tenim alguna referència, Carlos Andrés, en respecte al grup perseguidor, al grup de favorits que està al darrere mateix d'Álvaro Pino? Sí, en aquest moment la diferència és aproximadament d'un minut i 10 segons. D'altra banda, cal dir que en aquest grup Eric Caritu ha quedat despenjat i Acacio da Silva ha tingut problemes, però finalment ha aconseguit aguantar i fer companyia al seu líder, Sin Kelly, que prou falta li farà per arribar fins aquí dalt, a l'alt de Brenilly. Aquí dalt ja no valdran pràcticament les ajudes dels companys d'equip. Només les forces de cada un dels corredors seran les que marcaran les diferències. Allà haurà d'estar Sean Kelly donant la cara al treball que li han efectuat fins ara els seus companys d'equip, com és el cas de Cassi da Silva i d'Eric Caritu. Li provocaran, com és lògic, que hagi de donar la cara en la part final d'aquesta vuitena etapa de la Volta Ciclista a Espanya. Transmissió en directe des de l'estació de Brangin, 176 quilòmetres, darrers esforç per aquests homes esforçadíssims de la ruta amb un temps en aquesta jornada d'avui infernal. Ens estem apropant a l'alt, com pot veure la gran quantitat de públic que s'ha congregat pràcticament només deixa un corredor pel qual està transitant el corredor Álvaro Pino, el destacat en aquest moment. Allà està passant gràcies a la presència dels cotxes. Aquest corredoret no és més estret, pràcticament ha de passar per entremig d'aquests afeccionats. Ah, és extraordinari l'afecció que hi ha per aquestes terres. Álvaro Pino, tothom absolutament volcat. Mirin quina quantitat de gent. Un membre de la Guàrdia Civil apartant el públic, que està pràcticament al davant. Allà està Álvaro Pino. Álvaro Pino. Aviam si tiraran a terra aquí, amb tantes empentes que es donen els mateixos afeccionats per estar al seu costat, per respirar pràcticament el seu mateix alè, per ajudar-lo sobre la bicicleta. Allà està la facció asturiana responent d'una forma increïble en aquesta escalada, refrescant el corredor en aquest moment d'Álvaro Pino. Afortunadament no ha rebut cap mena d'ajut Álvaro Pino. Álvaro Pino ha anat marxant en solitari en el seu esforç. Quan ara el que intentava atacar és Ángel Arroyo. Aquí veiem Ángel Arroyo. Immediatament respon per darrere l'Anselmo Fuerte, Fabio Parra, Laudelino Cubino i al seu darrere també el corredor de l'equip Fagor, Robert Millar. A Mary Shepherd, aquest és Millar. Allà està el corredor escocès, Robert Millar, en aquesta secció, pujant al Kelme, Fabio Parra, Robert Millar, tancant aquest grup de favorits que ha donat un demarratge. Anselmo Fuerte, ara mateix marcant el ritme, Ángel Arroyo en segona posició, el tercer és en aquest moment Fabio Parra, al costat mateix té el líder Laudelino Cubino i tancant aquest grup de favorits, Robert Millar, que està patint. L'escocès Robert Millar movent la bicicleta de banda a banda, dreta a esquerra, esforçant-se també l'igual que el propi Fabio Parra, que té al seu davant, passant per aquest lloc, un moment estret,
en el qual tothom intenta treure panoràmica i imatges dels corredors en aquesta secció extraordinària d'aquests homes cap al port de Pajares de categoria especial. Quan tan sols restaran des d'allà 4 quilòmetres, 800 metres per presentar-se sobre aquesta ratlla d'arribada. Per tant, Álvaro Pino, que està al capdavant, una escapada que no preocupa d'un home a 8 minuts i 41 segons, però que segon un gran absent en aquesta volta a Espanya, com és Perico Delgado, no ha dit l'última paraula i malgrat els 8 minuts 41 segons, no ha dit adeu a aquesta volta a Espanya ni al seu triomf. Allà està la moral que sentirà aquest home quan passi per sota aquesta pancarta. Primer, Álvaro Pino, 4 quilòmetres, 800 metres sobre aquest corredor. Li resten ara per presentar-se a la línia d'arribada. I aquest és el grup perseguidor, aquest és el grup perseguidor. Atenció, que es queda Robert Miller, l'escocès amb dificultats. Robert Miller té dificultats per seguir el ritme dels homes que van capdavanters, els dos corredors de l'equip BH, Anselmo Fuerte, Lauderino Cubino, a continuació el Reynolds, Arroyo i el corredor Fabio Parra, el corredor colombià de l'equip Kelma. S'està decidint una etapa preciosa de muntanya en aquest ascens a l'alt de Pajares, mentre aquí està ja en el darrer esforç aquest corredor que és Álvaro Pino, que ja inicia l'alt de la sessió d'esquí de Brandiquín de segona categoria, pràcticament a 2,5 quilòmetres de la línia d'arribada. Guanyarà Álvaro Pino, guanyarà Álvaro Pino, guanyarà el BH aquesta etapa d'avui. El gallec Álvaro Pino, l'home de Puente Areas, es traurà l'espina aquest matí a l'hora d'esportar, coincidint en el mateix hotel. Li hem demanat: Álvaro, com estàs? I ha dit: a la cama estic molt bé, però de moral malament. Avui li feia falta una cosa com aquesta, guanyar l'etapa. Allà està Robert Miller, efectuant l'esforç extraordinari, intentant enllaçar. Si se n'adonen els homes capdavanters que han pogut deixar enrere el corredor Miller, vuitè la classificació general, podrien aprofitar per obrir una mica més de forat i deixar-lo més enrere. A 2 minuts 24 segons es troba Robert Miller del líder Lauderino Cubino. Cubino que està per davant, al igual que Ángel Arroyo, el corredor de l'equip Reynolds. Des de la classificació general, cinquè, el corredor Anselmo Fuerte, també de l'equip BH, a 2 minuts 11 segons amb Fabio Parra, 11 a la general, a 2 minuts i 51 segons. Per mi que aquesta etapa la guanya aquest home, per mi que la guanyarà el corredor de l'equip BH, Álvaro Pino. S'ho mereix el corredor de Puente Areas. Quin esforç està realitzant, l'hem vist patir en alguna fase d'extensió sobre la seva bicicleta cap a la sessió de Pajares, cap al port de Pajares. I ara ja, atenció a l'ascensió de Brandiquín, aquest grup perseguidor viva el seu ritme, va més fort que el propi corredor en solitari, Álvaro Pino. Atenció, doncs, que reacciona el grup perseguidor, perquè se n'adonen que Kelly ha quedat també momentàniament despenjat. Per tant, dificultats per irlandès de l'equip CAS en aquests instants. I llavors el que intentaran treure aquestes diferències. Pino treballa, Pino se'n va cap endavant. Anem a veure si tenim alguna referència dels homes que han anat caient despenjats d'aquest grup de favorit, Carles Andrés. Sí, Pino és ara líder de l'aquesta etapa a 1 minut 30 segons. El segueix el grup del líder Lauderino Cubino, Anselmo Fuerte i Fabio Parra. A 1.36 és Robert Miller i 2.10 sobre el grup on són Kelly i Dixon. Això vol dir també que Cubino té 32 segons de diferència sobre el segon i tercer classificat. Atenció, doncs, això fa que reaccioni Anselmo Fuerte, que Anselmo Fuerte treballi pel seu líder, per Lauderino Cubino. Seran adonats que dos homes importants com Raimund Dixon, segon classificat, Sean Kelly, tercer a la classificació general, no podien seguir aquest ritme i per tant quedaven enrere. Allà està Lauderino Cubino, sap el que se juga. Lauderino Cubino aprofita que ara no fa pas massa mal temps, cosa que no li va molt bé. A ell li agrada el bon temps, li agrada la calor. Aprofita a pujar quan el temps s'ha civilitzat ja a l'estació d'esquí de Brandiquín, on finalitzarà aquesta vuitena etapa de la Volta a Espanya. Amb tota l'emoció d'aquests quatre homes que intenten anar a la caça del corredor escapat. Aquest és l'home escapat
Álvaro Pino, Gasset, per mi tots els números per arribar com a guanyador, encara que sabem que arrisquem, però per mi tots els números per arribar guanyador a aquesta ratlla d'arribada, perquè els seus propis companys d'equip estan treballant des de darrere, perquè se n'han adonat que Vince Miquel i no podien seguir. Aquest home ha tingut una importància capital. Ell mateix ja ha avivat el ritme del pedal pels seus homes, que d'aquesta manera han deixat enrere a Vince Micheli. I els únics que acompanyen el líder en aquest moment, l'Alberino Cubino, és el seu company d'equip, Anselmo Fuerte, Ángel Arroyo Lanchas, desè la general i a l'onzè, Fabio Parra, el corredor colombià de l'equip de Kelma. Allà està, aquest fals pla, treballant i agafant una mica de descans. Últim quilòmetre, Álvaro Pino camina amb seguretat cap a aquesta ratlla d'arribada. Aquest és el grup perseguidor, sempre els homes del DH treballant per endavant. Allà està Anselmo Fuerte gira cap enrere. Mira si l'Alderino Covino pot seguir, segueix amb dificultats el líder. Està treballant per ell, aquesta ja és una de les nostres càmeres instal·lades sobre la línia d'arribada, que ens ofereix aquesta panoràmica general d'Álvaro Pino, que continua en el seu rodant solitari sobre cap a l'estació d'esquí de Brangillín per puntuar en primera posició. A 8.41 es troba, avui reduirà diferències l'Álvaro Pino en aquesta jornada de gegant, la que han protagonitzat els homes que es prenen part en aquesta edició d'enguany de la Volta Ciclista a Espanya. Aquest és el temps que portem des de la sortida aquest matí a 3:15 de León per arribar a l'estació de Brangillín, un total de 5 hores 17 minuts i mig, 176 quilòmetres de recorregut, a punt d'acabar l'etapa, allà està l'esforç extraordinari d'Álvaro Pino, puja Álvaro Pino, la curva a la dreta, després en tindrà una altra a l'esquerra i ja pràcticament la ratlla, llarga recta fins la línia d'arribada. Álvaro Pino ara sí, mira enrere, se n'adona que ningú l'està seguint, guanyarà el de Puente Areas, ho havíem anunciat, guanyarà el de Puente Areas. No ha pogut ningú anar a la seva persecució, el corredor gallec de Puente Areas se'n va amb força cap a la línia d'arribada, sap que guanyarà, avui la seva moral es refarà, ho necessitava. Allà està Álvaro Pino, 5 minuts, 5 hores, 18 minuts, està treballant en aquest moment, creua línia d'arribada Álvaro Pino, aixecant un braç perquè pràcticament no podia fer-ho amb tots dos, perquè en aquest moment estàvem absolutament trencat el corredor de l'equip EA, que ha realitzat una etapa extraordinària. Álvaro Pino, guanyador Pino en aquesta vuitena etapa de la Volta Ciclista a Espanya, a l'Alt de Brangillín. Pino, per tant, és qui ha guanyat amb un temps total de 5 hores, 18 minuts, 30 segons, i a continuació veurem si es classifica en els 4 següents llocs fins al 5è d'aquesta etapa. Tindrem l'oportunitat de veure com Anselmo Fuerte va primer, aguantant molt bé l'Alderino Cubino. Angelito Fuerte, Angelito Arroyo, està allà en aquesta posició, i també Fabio Parra està treballant de valent el corredor de l'equip EA, Anselmo Fuerte. Allà va Anselmo Fuerte, els homes del DH han arribat amb una força increïble, d'amarra Ángel Arroyo, Amazon i Ángel, aquest és l'esforç d'Angelito Arroyo, intentant trobar-se a si mateix, després d'unes temporades amb les quals el corredor, per culpa de les malalties, no ha tingut oportunitat de trobar-se perfectament, però atenció que se'n va Cubino, i a continuació ha arribat Arroyo. Sí, la classificació final ha estat de primer Pino a 1 minut i 40 segons aproximadament, l'Alderino Cubino, Arroyo, Anselmo Fuerte i Fabio Parra. En aquest moment veiem com arriba, sembla que és Robert Miller. No podem veure-li...
Sí, es Robert Miller, 2 minuts i 3 segons de diferència ja. Està patint molt Robert Miller. Ell ha intentat seguir el grup principal, però no ha pogut, s'ha quedat espatllat, i amb 2 minuts 11 segons de diferència entra Robert Miller. 2 minuts 11 segons, Robert Miller acaba d'entrar en aquests moments al corredor escocès de l'equip favor. El corredor escocès de l'equip favor acaba d'entrar, quan ara ja entra el Kelly i companyia a 2.29. A 2.29, atenció, a 2.29, el corredor de l'equip CAS, quan en aquest moment arriba igualment Joaquim Mújica, el quart classificat a la classificació general, a 2 minuts i 46 segons. Etapa que ha fet mal, etapa que ha fet veritables estralls. Creu a línia d'arribada, Eddie Shepherd, el belga de l'equip favor, pràcticament extenuat en aquest moment, quan torna a ploure sobre l'estació d'esquí de Bagnolí. Premi de segona categoria en aquesta jornada muntanyosa, amb la collada de Valla a l'alt del Port de la Ventana, aquests dos de segona categoria, a la collada de Cobertoria de primera categoria, al Port de Pajares en categoria especial, i aquesta estació d'esquí de Bagnolí de segona categoria. Important el triomf aconseguit pel corredor gallec Álvaro Pino, que aconsegueix la victòria de l'equip BH, treballant de valent per l'Audelino Pugino, que ha aconseguit classificar-se en segona posició a 1 minut 32 segons de Álvaro Pino, traient-li una nova diferència als homes importants d'aquesta classificació. 2 minuts 12 segons de Pino, ha arribat Robert Miller, i una mica més tard, a 2 minuts 15, ho ha fet el corredor de l'equip CAC, John Kelly, que avui ha patit de valent, al igual que Raymond Dixon, en aquesta part final, com també li ha succeït el propi Robert Miller, que en l'ascensió al Port de Pajares hem pogut veure com perdia roda, del grup perseguidor d'Álvaro Pino, format per Covino, Arroyo, Fuerte i Parra. Van arribant corredors, un darrere l'altre, això és un autèntic rosari, altres ja abandonen aquesta línia, com poden veure, en sentit contrari en el qual està discorrent aquests darrers quilòmetres de la cursa, a 4 minuts 42 segons, que arribava el corredor de l'equip BH, el corredor Álvaro Pino, a aquesta ratlla d'arribada, i aquí avui el que s'ha patit, sobretot per part dels directors esportius, al final ha estat perquè Raymond Dixon no ha pogut agafar els homes de davant, el mateix que li ha succeït a John Kelly, i tres quarts igual de la mateixa història li ha succeït a Joaquim Mújica, la mostró del BH, que prepara pràcticament tot ningú la participació a la volta ciclista a Espanya, com ho ha demostrat ara també ja fa dues temporades amb el gran triomf aconseguit pel seu corredor Álvaro Pino, que avui igualment ha aconseguit aquesta victòria d'etapa. Marino de Carreta, que no ha tingut oportunitat despeje zona de meta por favor que tienen que entrar más corredores y encara no tenim referència del corredor Bas de Berri de l'equip Caixa Rural. De un moment a altre haurà d'arribar també a aquesta línia de transit amb un punt d'honor extraordinari després de finalitzar la seva participació en aquesta etapa d'avui, la vuitena de la volta ciclista a Espanya. Martin Herlí, l'irlandès de l'equip del GAS, acaba d'entrar en aquest moment al port d'Alcos. Vamos a ver si Kelly, encara pràcticament estan arribant un darrere l'altre en aquesta jornada. Això és un autèntic rosari. Moltíssimes dificultats absolutament per tothom en aquest